Després d'afaitar-lo, el meu oncle va incorporar el cos. El va mantenir alçat perquè li poguéssim treure la camisa que portava els últims dies i canviar-la per una de neta. El cap li queia cap endavant, sobre el pit nu, marbrat. Per primer cop en la meva vida vaig veure el sexe del meu pare. La meva mare el va dissimular ràpidament amb els faldons de la camisa neta, rient una mica. Amaga les misèries, pobre home. Un cop bastant net i polit, vam ajuntar les mans del meu pare al voltant d'un rosari. Ja no sé si va ser la meva mare o la meva tia qui va dir «Ara se'l veu millor», és a dir, net com cal. Vaig tancar les persianes i vaig anar a despertar el meu fill, que feia la migdiada a l'habitació del costat. L'avi fa nones. No recordo el metge de guàrdia que va certificar la defunció. En poques hores, el rostre del meu pare va deixar de ser reconeixible. Cap al vespre, em vaig trobar sola a l'habitació. El sol es filtrava a través de les persianes sobre el linòleum. Ja no era el meu pare. El nas prenia tot el protagonisme en la cara demacrada. Aquell vestit blau fos balder al voltant del cos semblava un ocell arraulit. El rostre d'home de grans ulls oberts i fixos que tenia l'hora següent de la seva mort ja havia desaparegut. Fins i tot aquest ja no el tornaria a veure més.